Bueno, estem molt contents perquè hem complit els plaços que ens havien posat, que era el 15 de juny a replegar la majoria. No m'ha donat temps a repassar-ho tot, però ens hem deixat els que no tenien els fulls complets per al setembre, per el que queda de juliol i el setembre. Però calcula que tenen del nostre objectiu el 60% complit. El nostre objectiu eren 6.000 signatures. I des del punt de vista d'un sindicat, quina importància té aquesta iniciativa legislativa popular per a un mitjà públic i en la nostra llengua? Bueno, nosaltres, com a més de fer la feina per la societat valenciana, per a disposar d'una televisió, hem estat compromesos en el comitè d'empresa, en el conflicte de l'ERE, i ara hem fet una altra denúncia de més per la via penal contra la direcció de Ràdio Televisió Valenciana i contra tots els consellers que han passat des de l'any 2004, si no recordo mal, fins ara. Vull dir, en els tres focus de més atenció, en el nostre compromís, la implicació o el conflicte que hem situat al Consell Valencià, la importància d'aconseguir o no aconseguir l'objectiu de les signatures de tirar endavant l'ILP és per a nosaltres la vida. Hem posat tot l'interès del món en treure-ho endavant i no tenim cap de dubte que fins ara, per les plens que hi ha amuntonats així, la feina nostra, la resta d'organitzacions i persones que s'han implicat, això és un èxit assegurat, ja ho veurà des del principi, però la feina de la gent, el compromís, quan està replegant signatures, la satisfacció que la gent, jo d'anar a acosar-la o a obligar-la, solten en tota tranquil·litat, dona'm, no? Una certa pressa en signar, doncs és més una satisfacció, no? Fas una coseta que no tens que estar donant moltes explicacions perquè qualsevol persona només veu el lletrero d'ILP Ràdio Televisió Valenciana es volquen s'impliquen de manera fàcilment. Per tant, estem contentíssims per tots els puestos. Fer una feina d'esta classe i que t'hi que bé, pues uno está siempre contento.